Té 22 anys, estudia saxo al Conservatori Superior de Música de les Illes Balears i ha guanyat el Premi Nacional Intercentes al millor intèrpret. Nom Pablo de la Fuente. Aquest jove, resident a Palma, ha superat els alumnes més destacats dels conservatoris de tot Espanya. Amb aquesta peça de música contemporània, difícil i plena d'efectes que assaja des de l'estiu, Pablo de la Fuente ha guanyat el Premi Nacional al millor intèrpret de vent fusta en el concurs Intercentres. És el millor estudiant de saxòfon d'Espanya. Va guanyar en la final els 50 alumnes seleccionats de tots els conservatoris superiors del país. Va estar molt bé, va haver molta tensió, molt de nervis, però bueno, va estar molt bé. Hi havia allí 50 persones elegides de tota Espanya, tots els millors conservatoris, un nivellasso. Pablo fa el darrer curs de l'instrument al Conservatori Superior de les Illes. Que presentem alumnes formats en el nostre centre i que guanyin concursos on se presenten els millors conservatoris i els millors alumnes de tot el territori espanyol, per tant, per nosaltres és un orgull molt gros. Per tocar així de bé practica més de 7 hores cada dia. De moment ho ha de combinar amb una feina i en el futur vol ser mestre i dedicar-se en exclusiva al saxòfon. Ja té pensat presentar-se enguany a dos concursos més.